Molt bona vesprada, benvinguts i benvingudes al segon dels quatre programes que a Telesafor anem a dedicar per a rememorar una forma d'educació, un institut batxillerat laboral que al 1973 va deixar d'existir i que ara precisament es complixen 50 anys. La primera setmana, en el primer programa, parlàvem de la història d'este batxillerat laboral que estava ubicat al que avui coneguem com l'Institut Ausias Marc de Gandia. I avui anem a parlar de la repercussió, de la influència que tenia en la ciutat i en la comarca aquell batxillerat laboral que transcendia molt més enllà de les assignatures que allí s'impartien i de la formació que rebien els alumnes. Anem a saludar els nostres contertulis que s'acompanyen en aquest programa. Així a la meva dreta tinc a Salvador Rovira Llorenç. Hola, Salvador, bona vesprada. Bona vesprada. Salvador, sí, es va llicenciar en la promoció del 63, no? Del 63. I vostè és arqueòleg i conservador de museus, assegut en la seva vida. Bueno, efectivament, ara ja sóc un jubilat com que tots els que estem així, però sí, me dedicava, jo treballava, diguem, en el Museu Arqueològic Nacional, en la conservació de col·leccions. I clar, quan li han convocat o l'han cridat a participar en aquesta sèrie de records que estem fent, no? Pues sí, encantat, no?, de participar. Absolutament. Salvador Rovira, per cert, ens parlarà d'una ràdio que tenia este batxillerat laboral. Abans vaig a saludar a Néstor Novell. Hola, Néstor. Néstor, en la seva vida professional ha sigut economista, encara que ha tingut també tasques i responsabilitats destacades en el món cultural de Gandia i de la ciutat. En el teu cas, Néstor, te vas llicenciar en el 71, no? Sí. I també eres alumne d'aquella... Quins records tens d'aquella època? Bueno, els records són intensos, no? Vull dir, de tantes coses, hi havia en l'escrit que em van demanar, que encara que sigui una exageració, té una part de veritat, no? Borges dia que uno pertany a on ha fet el batxiller, i el batxiller d'abans no és el batxiller d'ara, perquè el batxiller d'abans començava als 10 anys i acabava als 17 anys. O sigui, que uno es passava, diguem, a l'adolescència, a la pubertat, i quasi es feia un home fent el batxiller, no? Mm-hmm. Clar, això pues, marca molt, marca les relacions, marca pues, tota manera de concebre la societat de Gandia d'aquella època, no? Sense mitificar-ho, no? Perquè jo vaig veure la setmana passada el programa que vau fer, i encara que estic bàsicament d'acord en tot el que es va dir, també cal defugir una miqueta de la mitificació, vull dir, l'institut en ple franquisme, en totes les contradiccions socials del moment, de passar de la fam als primers anys de creixement econòmic, la transformació que va produint-se en un batxiller que està organitzat com a batxiller de pobres, que no és la formació professional, perquè en aquell moment sí que existia també la maestria industrial, que era la formació professional, sinó l'Institut Laboral és una altra cosa, és un institut, el que ara seria, diguem, l'especialitat d'institut tècnic, d'institut professional, però no era una formació per a un lloc de treball determinat. De fet, nosaltres donàvem tecnologia, cultura industrial, estadística, matemàtica, donàvem de tot, però passàvem per tot tipus de tallers. Vull dir que fèiem fusteria, fèiem caldereria, fèiem mecànica, fèiem automoció, o sigui que passàvem per tot. Per tant, no era per ensenyar-nos una professió, no era formació professional, uh-huh. Era un institut de caire tecnològic, no? I això és la filosofia. Ara les presentarem amb més detall i més concrecions, però ens ha servit este context que acaba de dibuixar Néstor Novell, però abans vull saludar a la resta de contertulis que avui ens acompanyen. Joan Morán, es va llicenciar en el 73. Hola, Joan. Hola. En el teu cas, Joan, t'hem conegut per la teua faceta com a treballador del món financer, sí. Com a en la banca, i també t'hem conegut en altres aspectes vinculats a l'esport i també estan molt relacionats, diguem, a això que va ser heretar, no? Sí, precisament, bueno, parles de la meva etapa en el bàsquet. En l'institut és que teníem, estava pensant-ho fa un rato, que en l'institut n'hi havia també un esport que era el predominant de Gandia de molt de temps, que era l'equip de bàsquet. No? Era promocionat per la OJE, però el lloc on es jugaven els partits, on cada diumenge anàvem a veure els partits, era tal. I això va crear també una grandíssima afició pel bàsquet,
i de fet jo vaig començar a jugar en aquest equip i després ja bueno, ha anat evolucionant per altres derroteros el bàsquet a Gandia, no? Però sí, el bàsquet va ser una cosa que es va marcar tots en l'institut. Ara després es contarà els detalls de tota aquesta etapa, però anem a saludar també a l'últim convidat que ens acompanya amb nosaltres, i és Jesús Escrivà. Jesús Escrivà Gadea, fideu, i així el tenim amb nosaltres. Hola, Jesús, bona vesprada. Bona vesprada. Jesús, la teua imatge ha estat molt vinculada a l'associacionisme, a les falles, i és que també allí en ese batxillerat laboral es respirava associacionisme de Gandia el Bressol, no? Del que després va vindre ja quan acaba la dictadura i començar els nous temps. No tenia res que veure amb les falles, Això ha vingut després. Però és veritat que si t'apares a pensar, pues els premis sau si es marquen, després hi parlarà algo, els primers jurats tots eren de... Bueno, tots no. Sempre n'hi havia un jurat d'un professor de l'institut. Estàvem relacionats en tot el món. O sigui, els pobles, que no hem parlat dels pobles abans, és que tenen en compte que la majoria dels alumnes que venien a l'institut no eren de Gandia, venien de tots els pobles. Llavors, era el punt on tots eixíem i d'ahir anàvem a tots els puestos. Ell ha dit lo del bàsquet. El bàsquet estava clar, allí estava la OGE, estava la emissora. És que tot estava relacionat amb l'institut. O sigui, jo m'ha pare pensar, recorde una anècdota dels professors que van fer un concurs nacional en emissores d'Espanya i Ràdio Gandia vas quedar la primera, i quan anaven a quedar campions d'Espanya van eliminar el programa, que anaven Camarena, Merí, tots. O sigui, el nucli de tota la cultura de la Safor estava en l'institut, perquè l'Escola Pia donaven l'institut, era un institut, però no tenia res que veure. Això era, per exemple, el secretari, que era Joan Climent. Joan Climent ve com a funcionari de l'Ajuntament, l'envien a l'institut de secretari, i després l'home deixa de ser secretari de l'institut i se'n torna a anar de funcionari. O sigui, estava a l'emissora, és que tot el nucli de la cultura de la Safor estava allí. Per exemple, Salvador, com es crea aquesta ràdio en la que vostè va treballar? Bueno, acaba precisament de mencionar a Joan Climent. Joan Climent, que havia sigut locutor de Ràdio Gandia, va ser destinat efectivament a l'institut per encarregar-se de temes d'administració, però ell la ràdio la portava dins. I va ser ell el que l'any 55 es començaven a eixar papers va poder tindre una emissora de ràdio. Els instituts laborals estaven autoritzats a tindre emissores de ràdio. I ell aprofità els recursos per a que poguérem tindre una emissora de ràdio. Jo recordo, per exemple, que n'hi havia emissora de ràdio en l'Institut del Cira, n'hi havia emissora de ràdio en la Vall d'Uixó, i per ací al voltant jo crec que ningú més. Però quan parlem d'emissora de ràdio, en quina vocació? Vull dir, com ens podem imaginar que era aquella ràdio? Quina programació se feia? Vols que te conte com es començàvem tots els dies? M'encantaria. Estació Escuela Ausias Marc de l'Institut Laboral de Gandia. Emissora destinada a la expansió cultural en la comarca gandiense. Ese era l'objectiu. Això ho diu tot. I això dona el sentit i la vocació a lo que era l'emissora de l'institut. L'emissora de l'institut tenia quatre veus. Jo vaig entrar en el 56-57, es comencia a col·laborar en la ràdio. Feia de tot, feia guardar els discos que s'havien gastat el dia anterior en la discoteca, preparar els discos de l'emissió del dia o del dia següent. Tenia 13 anys o 14 en aquell moment. Però en aquell moment l'emissora tenia quatre veus que eren una autèntica meravella. Estava Adelina Bataller, que a més era professora. Estava Maria Pilar Carreras, que era una administrativa de l'institut. Estava Enrique Gràcia, que ha sigut una veu en Gandia realment famosa per el bon timbre. I estava Alberto Tomàs, de la primera promoció d'estudiants de l'institut. Ell acaba el batxiller elemental en el 54 o
55, no 55. Però, a més, estàvem arropats per don Juan Manuel Bonastre, professor, Pepe Camarena, don José Merí, que tenia una veu de barítono, que era una cosa realment impressionant. És a dir, l'institut es volcava a la ràdio, perquè la ràdio tenia que fer cultura, i tenia que fer cultura per tota la Safor. Perquè era una emissora molt modesteta, ojo, no pensem. Però ens arribava justetet, passàvem un poc més allà d'Oliva, arribàvem fins a la Safor, però ja no entràvem per a dins. Per la costa amunt arribàvem a més amunt de Cullera, però poc més. Era local, era de la Safor. I evidentment va agarrar una reputació, no? Vull dir, ja encara que no era un plantejament comercial, no com entenem d'una ràdio... No ho era, efectivament nosaltres no fem publicitat. No sé si estava autoritzat o no, perquè sé que altres emissores laborals sí que feien publicitat. Però nosaltres no n'hi fèiem, nosaltres no fèiem publicitat en absolut. Entonces, si acaso, a lo mejor fèiem la cartelera de espectacles de Gandia y alguna coseta més, pero gratis, mai cobrant. Sí, pero sí que me crida la atención que ya nasquera en esa vocación comarcal, no una cuestión de un instrumento intern per als usuaris, alumnes o la comunitat educativa del batxillerat, sino era expansión cultural, era per a tota la comarca. I l'alcance era l'alcance de tota la comarca. La programació era una programació eminentment cultural. L'emissió era curta, perquè en certa manera era una emissora que anava a l'horari escolar també. Començàvem a les 12:30, fins a les 4, paràvem un rato i des de les 7 fins després de Ràdio Nacional, després del parti. Però a aquest espai se radiaven dues sinfonies, o se radiaven una sinfonia i una òpera, o dues òperes, una sarsuela, tal i qual. Se donava eixida a la música actual, la música del moment, perquè teníem una cosa que entonces no era freqüent, que era un radioclub. Era l'única manera que teníem de financiar-nos. Tenim un radioclub que arriba a tindre 500 socis de tota la comarca, i el que pagaven mensualment era per poder demanar que se radiaren tal disco o tal cançó o dedicar-li-la a la novieta o al contrari la novieta al novio, en fi, aquestes coses. Se feia teatre llegit i ahir se volcaven una barbaritat de professors de les matèries que tu te pugues imaginar més rares, com per exemple don Benito Oriol, era un apassionat del teatre llegit. Bonastre, per supost, en fi, don Antonio Martí, la nòmina era, depenia de la quantitat de papers que tinguera el teatre, així s'apuntaven els professors i gent de fora. La emissora tenia una quantitat de col·laboradors externs realment molt important. Ja tenim la sintonia amb aquestes sinfonies que se radiaven i se lligam amb la cultura que ens porta a parlar amb Néstor precisament d'això, perquè aquest bressol cultural que va sorgir allí d'aquest batxillerat, no? Sí, perquè... De fet, els Premis Ausias Marc nasqueren en aquesta època. Sí, però jo penso que n'hi ha abans una qüestió, no? Vull dir, jo que quan em preguntes què els sembla l'institut o quina altra experiència d'institut, jo diria que pedagògicament bastant nul, pedagògicament, de nivell molt alt, de rigorositat en el transmissor del coneixement bastant elevat, clar que n'hi havia de tot, n'hi havia de millors, però diguem les troncals, les assignatures fortes, hi havia professionals que pedagògicament eren el que eren, però ens van ensenyar a uns nivells que la majoria és que acabàvem tots comentant el mateix. No hem tingut problemes d'entrar a la universitat, ni defendre-nos perfectament. Això és així. Però tenien una cosa, que ara s'ha perdut, perquè això de ser funcionari és una miqueta trist, no? I és la vocació. Vull dir, encara en aquell moment, donar classes era un treball vocacional. De fet, molts tenien la vida solventada en altres àmbits i per vocació donaven classes, no?
Clar, això venen les anècdotes que la setmana passada va comentar Pepe Torres, no? De dir, d'anar a uno, el professor a casa, els pares, el seu fill val i servirà i tal. Perquè d'alguna manera havien heretat, jo no dic, no sé si d'aquí a tradició de mestres de la República, que ho feien molt, de que un era mestre les 24 hores del dia en el poble. El mestre era això. Vull dir, Camarena, quan parla de les seues memòries, ahir li van fer això. El mestre del poble li va dir, este xiquet val, i per tant trauré més diners d'on siga perquè vaig estudiar a l'institut. Vull dir, el que Camarena o qualsevol dels altres professors feia en anys posteriors és el que també havíem, el procés que havien passat ells. No? Entonces, aquest fet vocacional es fa i es porta a no quedar-se, primer, curs de mires, en fer una cosa exclusivament, per exemple, una ràdio d'àmbit educacional per a la comunitat educativa, sinó són els professors, és la gent preparada de la ciutat i per tant tenen un compromís i que retornar a la societat això que han rebut, no? I s'ho plantegen a aquest nivell. No? I això, diguem, és la grandesa d'això. L'institut es diu Auxiliar Mar des del seu naixement, no després es diu Auxiliar Mar, es diu Auxiliar Mar del seu naixement. I per tant, allí comencen primer a ajuntar-se una sèrie de professors, sobretot els que tenen una certa afinitat, cal dir que la majoria era franquista, el que no era de l'Opus, era d'Acció Catòlica i tal, excepte que Marina, Adelina i algú més, vull dir, tots eren, perquè si no el règim no els hauria deixat treballar allí. Però, com tenien aquesta vocació, i la gent que tenia una preparació, i sí que tenia aquest sentiment de retornar a la ciutat allò que havien rebut, o a la societat allò que havien rebut, doncs comença a organitzar-se entre ells a fer excursions. Vull dir, jo recordo molt Adelina, ja més major, contant-me els viatges que feien els professors pues, al Barranc de Borrell o a l'Orxa o en el trenet del Coll Pacací o Pacallà o anar a Llutxent, o sigui, tot eren excursions, s'explicaven les plantes, contaven històries, ahir parlaven de literatura, parlaven de lectures, parlaven de tot. Clar, i això suposa que conforma això colla que després dona lloc a la Ràdio Gandia, no? Però és que dona després lloc a l'Ateneu Cultural, en contacte amb Borja i en alguns més d'ací, en Josep Rausell, en la seva dona, la fotògrafa Koster, i clar, i d'ahir és l'Ateneu. I en l'Ateneu és un lloc en aquell moment es fa teatre, que ve Joan Fuster, que venen les persones més importants del país. No? I també per això arriba el 59 i diuen 500 aniversari d'Ausias Marc i ho tenim que fer alguna cosa. I lien a l'Ajuntament de Gandia, i lien a l'Ajuntament de Beniarjó i munten els Premis Auxiliars Marc. I els Premis Auxiliars Marc, clar, hi ha un personatge sí, que jo penso poc valorat perquè la majoria han seguit carreres tècniques i per tant la part literària no, sempre ha quedat una miqueta al marge per a moltíssima gent, però hi ha un personatge que jo sempre penso que hem de reivindicar, que és Juan Manuel Bonastre. Juan Manuel Bonastre és una persona d'un nivell literari altíssim, té unes classes de literatura, en aquell moment jo recordo de donar-me la literatura hispanoamericana, que això no en parlava ningú, no? I és ell qui contracta, perquè n'hi ha cartes en l'arxiu, en Goytisolo, per exemple, no? En Damaso Alonso. Clar, a l'altre costat, Camarena es menetja, i suposa que a través de Sánchez Guarner, i sobretot Fuster, pues porta sí, pues a Castellet, a Pere Quart, als principals escriptors del moment, que a més de que encara són importants, vull dir, de gent d'alt renom, no? I participen del jurat i participen en el premi i obtenen premi, no? I per tant, quina capacitat de menjar-se, com estan pensant des de Gandia, en ple franquisme, en una situació que sí, l'única cultura que havien eren els futbolins i el cine dels dissabtes, no n'hi havia ninguna cosa més, o t'anaves al billar, o t'anaves al cine, no n'hi havia ninguna cosa més, o a la sabatina de les congregacions marianes, també ho fica dit, i no n'hi havia res més. Com podem pensar a aquest nivell, de la mateixa manera que pensa la ràdio, a aquest nivell d'àmbit comarcal, no? Per tant, jo a aquest grup de gent, sobretot a aquest grup més reduït, que és el, diguem, el tronc que aguanta l'institut durant molts anys, sobretot durant els anys d'institut laboral, es devem el que siga l'únic nucli cultural, pobre, miserable, limitacions,
però així i tot d'una grandesa que la ciutat no es podia imaginar-se tindre, no? Hi havia noció de que s'estava produint aquest procés, de que estava començant alguna cosa diferent, o això s'ha valorat després? Jo crec que s'ha valorat després, i damunt jo crec que gràcies a la seva tracte amb la gent, la seva vocació, també la nostra generació en un moment determinat va intentar incorporar-los, diguem, a la nostra història. Nosaltres, ara ja no passa això, però nosaltres que veníem de la postguerra no teníem pares, la república no existia, la guerra no existia, no existia res, era un silenci i tot, no? I buscàvem pares, vull dir, quin eren els nostres antecedents, d'on venia el que érem. Clar, els nostres pares eren ells, els van buscar com a pares i en gran part els van incorporar, especialment Rausell, Climent i Camarena, perquè Bonastre se'n va anar. Hem parlat de la cultura, de la ràdio, de l'esport, ja ens ha llançat algun abans Joan Moran, perquè ahí és fonamental aquesta convivència que tenia el batxillerat laboral en l'institut físicament amb la OGE, que estava també allí mateix. Bueno, allí, com fem un batxiller en l'època que estàvem fent-la, pues teníem també la formació de l'Espírit Nacional, que teníem ahí com a professora a Moisés Amores, que seria com una mena de delegat del govern en l'institut, i la forma de que la gent jove s'enganxara al moviment, pues era a través de l'esport o de donar activitats, i una d'elles era el foment de l'esport, i en aquest cas l'equip de bàsquet, que van aconseguir fer un equip de bàsquet que ja ben pronte, no? I que tenia renom a nivell provincial, o sigui, era de categoria provincial o inclús autonòmica, no? I bueno, i després la gent que s'acostava ahir intentaven traslladar-los també a les altres activitats que tenien en la seu, que estava en la placeta de Jaume I, no? I bueno, allí van haver una generació de gent que es van enganxar a les portes a través del tema de l'auge. Sí, en l'associacionisme, Jesús, també diguem que va començar a créixer aquest associacionisme, però fill de l'època, evidentment, ho has matisat molt bé abans, que no tenen res a veure les falles de la nostra època a allò que hi havia allí, però sí que hi haurien... Però és que tot estava un poc relacionat, no? Per exemple, Rausell li lloguen que faci el Cristo de la Buena Muerte de Crist Rei, que realment era la parròquia de l'institut. Anàvem, crec que una vegada o dos a l'any, anàvem a missa allí a fer alguna cosa. Llavors, lògicament, el pas del Cristo de la Buena Muerte, pues, molta gent de l'institut, a través d'això, pues, es fan d'eixe pas, que n'hi havia moltíssima gent en eixe pas d'això. Però a part de tot, jo que estava parlant antes i m'ha vingut al cap quan ha dit lo de la emissora, que jo recorde que en el saló d'actes de l'institut, tots els diumenges pel matí, fent un festival de conjunts de música. Clar, a lo millor és més jove, però jo me'n recorde perfectament de los duques, de los duendes, que anaven a tocar allí a l'institut, i no sé si ho gravava i crec que ho emitia a l'emissora. M'ha vingut al cap quan estaves parlant tu d'això. Sí, efectivament, l'emissora tenia una part lúdica també molt important, no? I se retransmitien, per exemple, aquest tipus d'actuacions. És que me'n recordo, jo, m'ha vingut al cap. Se retransmitien en directe perquè no tenien magnetofon. I entonces tot es feia al vivo i al directo, saps? Tot es feia al vivo i al directo. Els diumenges pel matí, era... N'hi havia festival de bandes d'estes. Però a banda d'això, se retransmitien moltes més coses. Per exemple, els concerts que donava en aquell moment l'Ateneu Filarmònic de Gandia, que era l'únic, diguem, centre, una societat, per cert, que portava músics d'una certa qualitat, del món sinfònic i del món del solista, intèrprete, pianista i tal, i això se retransmitia en directe des de l'institut. Perquè els concerts es feien en el saló d'actes de l'institut. Sí, en el saló d'actes tenia una activitat bàrbara. Allí s'han fet hasta presentacions falleres. O sigui, en això que te diga... I
les transmissions de les emissions falleres des de l'any 55 hasta l'any 62 o 63 es feien en l'Institut Laboral. És a dir, que la connexió en el públic era una connexió quotidiana, no? Teníem un programa, per cert, que era Globos de Colores, que es feia els dissabtes, després d'acabar el part de Ràdio Nacional, hasta la una del matí i tal, que allí teníem veu tots els poetes novells, i no tan novells. No ho dic per l'apellido, no? És un xiste fàcil. Escriptors que feien cuentos, que feien tal, els conjunts, antes de lo que tu comentes de fer-ho ball, se feia els dissabtes algun conjuntet, algun grupet i tal, que venien i en directe feien les seues coses, se feia un poc de teatre, sobretot còmic, agradava molt Jardiel Poncela i companyia, i se feien sessions. És a dir, que era un dinamisme de captar a la gent, d'atraure-la a la gent, de convoyar-la. I tot això es feia en les, anava a dir les quatre parets de l'institut, però dins de l'institut. M'agrada aquest matís que has fet al principi del programa, Néstor, de que tampoc en aquests programes volem rememorar o celebrar un temps millor, sinó era un temps diferent, no? Però sí que ens sorprèn, per als que no ho hem viscut, pues la gran quantitat de coses que d'allí estaven eixint. Estaven eixint a pesar de, o hi havia un, no sé, un control del sistema, del règim, de dir... Home, i tant que havia un control del sistema, jo no, conec d'oïdes, però si no podeu revirar, podrà contar millor que jo. Vull dir, jo sé que ells feien reunions a banda, en la qual es podia parlar d'altres coses, ja fora de l'emissora, però era el mateix grup, no? I apareix allà la policia de 2x3, a veure qui sou, quants vos reuniu, quan vos junteu, amenaces de denúncies, suposo que 50.000, sí, perquè un comentari, perquè un tal, allò era una societat absolutament controlada, absolutament controlada, per tant les activitats eren lights, totes eren lights, només salvava certes coses culturals que no tingueren connotacions, que no passaren d'allò merament regional. Per això està sorprenent el tema dels premis literaris, perquè són d'una altura cultural a nivell, diguem, de tota la llengua comuna, que venen catalans, mallorquins, valencians, però també madrilenys, és d'un nivell que allò és sorprenent en aquell moment, perquè es pillaria sorpresa perquè no tenien ni idea de qui era aquí. Després ja segur que no haurà passat, no? Però dir, la societat en aquell moment era molt reduïda. I jo penso que és una xamba saber enjuntat en un moment determinat 7 o 8 o 10 persones, i que damunt d'aquestes 7 o 8 o 10 persones tingueren l'ànim de juntar-se i en comptes d'estar barallats o cada un anant a la seua, pues acabaren conformant un cert grup bastant dispar, però segons quines coses, diguem, de geometria variable que diríem ara, s'ajuntaven per a fer segons quines coses, no? I això té una importància per la ciutat importantíssima. Però clar, és que en aquell moment totes les coses es feien a nivell local. Vull dir, avui en dia estem acostumats a que tu veus les notícies de què passa a Nova York al moment, o què està passant en París i què passa en Palestina. Que no. Així, a banda del Parte Nacional, de Ràdio Nacional d'Espanya, que era el missatge de la propaganda de Franco, les úniques notícies que teníem era això, era Ràdio Nacional. Sí. Damunt, en un moment que la música, clar, això és una altra cosa, vull dir, abans així tot ho feien cantant. Tu anaves pel carrer i una dona estava netejant casa cantant. Passaves per un taller i estava cantant, per un magasin de terrenys estava cantant, tot es feia cantant, és un silenci absolut. Però clar, això del disc dedicat, de posar música paquita per l'aniversari de no sé qui, això, i tot el món cantava. I tot el món la cantava en el magasin de taronja o en casa netejant els vidres. Clar, això era una societat absolutament diferent. I després hi havia una altra cosa, i és que la majoria de la gent que acabava o no acabava els estudis acabava treballant, sobretot a partir dels anys 60, un poc després del que parlava la setmana passada Pepe Torres, no? Quan ja passem dels anys 60 i comença un cert creixement, perquè ve el pla d'estabilització del 59, comences a reconèixer en Europa les bases americanes
i a partir del 64-65 comença a vindre el turisme i comença a créixer. Bueno, tota aquesta gent que havia estudiat a l'institut, un arreglant persianes de l'institut, però acaba muntant una empresa de persianero. I de persianero acaba muntant una empresa de fer persianes, no? Conforme ha vingut. Ha llegit bé, n'hi ha que ha fracassat. Els llanterners, els electricistes, els reparadors de cotxes, clar, tot això, a més es feia, avui dia no, avui dia tot és de comprar i tirar, però abans tot es reparava, tot es portava a un taller, tot es portava a un lloc que t'ho feren, no? Clar, l'Institut Laboral va omplir moltíssim la ciutat en el moment de creixement, quan va vindre el moment de creixement dels 60, d'aquest tipus de treballs que de l'altra manera no hauria tingut a l'abast els professionals. De fet, Joan, el fill del que està comentant ara Néstor, d'aquest batxillerat laboral va eixir el teixit empresarial que hem conegut en els temps recents, no? O sigui, l'Institut, bàsicament, la formació que donava era, com abans diem, la llavor per desenvolupar uns coneixements, una forma de ser, una forma de pensar que uno es creia capaç de poder fer algo que no havia fet mai, no? És a dir, havia estat treballant en tot tipus de tallers i no havia arreglat mai una persiana com ara Néstor, però diu, vaig a fer-ho perquè m'imagine com es pot fer i acabava fent-ho. I així, pues, qualsevol necessitat que sorgia en la societat, pues, així algú que era capaç de, a partir de la formació que havia rebut, pues, encetar una nova activitat, no? I això ha sigut bàsicament el funcionament de la indústria de executius, tallers que han anat apareguent així, pues, ha estat, jo crec que bàsicament per la gent que ha passat per l'institut. En aquesta difusió cultural que s'estava produint allí dins d'aquest institut, evidentment la llengua seria el castellà, no? No. Bueno, no. Nosaltres parlàvem tots. Estic pensant en el règim, pensé en la prohibició que tenia la València, però com se parlava allí? No, així, abans estàvem comentant de que la majoria érem gent de poble, no? O sigui, abans d'arribar aquí, tu de quin poble és? La pregunta que m'han fet avui és, tu de quin poble eres? No? I mira, allà està el de Rafelcofer, allà està el de Villalonga, no? O sigui que hi havia molta gent de tal. I els que veníem de poble ens cridava l'atenció de que la majoria des de Gandia parlaven en castellà. A poc a poc, però, en el pas del temps, no, va anar... No. A part de que parlàvem el valencià, perquè en casa quasi tots han parlat el valencià, vam tindre la gran sort, que llevant de Bonastre, que era d'on teníem, però parlava prou el castellà, teníem a Moragues, que mos parlava en valencià totes les anècdotes i tot. Teníem a Merí, teníem a Camarena. O sigui, és que donaven les classes en castellà el que era precís, però quan parlaven en tupa qualsevol cosa, el parlaven també però en valencià. Però en control del règim, com convivia el valencià amb els temps? Oficialment la llengua era el castellà. Allí es parlava castellà, sí. I parlava el retor, la Guàrdia Civil i el professor, tenia que parlar en castellà. Ara, tot el que més, en l'institut es parlava valencià. És cert que conforme entre les generacions, més de Gandia, perquè cada vegada hi ha més gent de Gandia que entra a l'institut, perquè comença a tindre prestigi, perquè al principi l'Institut Laboral això era fatal. Però com era va tenir prestigi, comença a tindre més gent de Gandia. I altra també que comença també el canvi lingüístic, perquè en 10 anys de diferència el canvi lingüístic ja comença a notar-se. Sí. Perquè són els fills ja de ple franquisme, ja els pares canvien de llengua i comença a notar-se. No? I de Gandia n'hi ha un percentatge major, però bueno, en Gandia quan jo anava a l'institut, vull dir, tot el món parlava valencià. Sí, tot el món però parlava valencià. El que estic dient és que els mestres... Encara que els fills parlaven en castellà o en tal o no, era una barreja, però... I clar, la gent de poble va fer que arrencaren un poc perquè ja no tenia l'estigma este de que el valencià era un idioma menor o tal, que en algun temps ha estat ahí, no? I ja van començar a reiniciar-se en parlar en els dos. Sí, però si els mestres, jo tinc dos o tres anècdotes. Jo estic parlant dels alumnes, de companys que tenia que avui en dia tots, absolutament tots, parlen valencià, però en aquell moment n'hi haven alguns que encara el seu idioma... En dos o tres mestres que anaven a per mi, perquè jo m'ho mereixia, clar, jo me'n recordo tota la vida de don José Miridir, així en esta classe n'hi ha un
que ni estudia, ni fa res, sabeu qui és? I jo m'amagava perquè sabia que anava a dir-me a mi. I si era Moragues, que em barallaven ell tots els dies, sempre que em barallava ell, sempre era en valencià. Estic parlant en classe, eh? En classe. No, però està clar, ahir anava jo, està clar que l'idioma permitit era el castellà. En la ràdio es feia quasi tot en castellà. I de quant en quant clavàvem entre col i col la lechuga i era Pepe Camarena, era don José Camarena el que tingué el valor d'en un programa setmanal que feia, que era Gandia d'ayer i hoy, posava diàlegs en valencià i posava de quant en quant textes de textes històrics, dels documents que ell tenia o havia llegit i tal. De la Corona d'Aragó. De la Corona d'Aragó. De la Corona d'Aragó, que era el d'ell. Clar, no, perquè anem valencià. Sí. Entonces, se llegien en l'idioma original. Però poquet. Poquet perquè estava la censura. Clar. Estava la censura. Lo que passa és que la censura en aquell moment també anava d'aquella manera. Perquè a nosaltres ens censuraven els programes després de mitjans. O sigui, que ja el mal estava fet. Jo anava moltes vegades en la carpeta dels programes del mes, dos mesos després, a que posaren el segell de censurado, censurado, censurado. És que imagina, perquè era un bon exemple el de Camarena, no? Camarena no va ser mai un valencianista, però era una persona del país, normal, natural del país, no? Que se l'estimava. Amb nosaltres ens donava geografia econòmica, entre altres coses, però en major superior, geografia econòmica. Però hi feia unes classes complementàries, perquè el pla d'estudis permetia donar hores de lliure elecció a cada institut, i ell se les va agarrar i ens donava geografia del districte de Gandia, que li va publicar en el número 2 una revista que el número 1 era la toma del Cerro del León en Madrid per les tropes nacionales, pues el número 2 era geografia del districte de l'Asafor, i en segon ens donava història del districte de Gandia i ens explicava tota la Corona d'Aragó i tots els regnes i el país i tal. O com arriba un moment que ens diuen, bueno, un viatge de fin d'estudis, si faig un fin d'estudis, però on ens porta? Doncs ens porta a Catalunya, a l'Occitània, a la Provença, a Florença i a Roma. Vull dir, el viatge, el Mediterrani nord-occidental, que diguem que l'àrea d'expansió de la Corona d'Aragó. No? És a dir, sense ser ell un valencianista, però una persona que coneix el país i se l'estima, ens va iniciar a tots en aquest camp. I per tant, el tema de la llengua a ell, pues dia, sí, me recordo arribar a Arles i diu, podeu entrar a un buigau, no cal que no sabeu francès, perquè així el valencià l'entenen perfectament. I era així, no? Per tant, dir, entre el professorat, que era de la terra, l'entesa era fàcil en la llengua, no era un problema en absolut la llengua. Jo no he conegut en l'institut això que he conegut d'altres amics del xocolatge que parlaves en valencià i el castigaven, que sí que ha ocorrit. A l'institut això no passava. Per què? Perquè sociològicament tot el que estàvem allí eren valencianoparlants. I en aquestes primeres edicions dels premis literaris que naixen precisament en aquest moment, en aquest postfranquisme, en aquest context de censura, com va conviure els premis literaris en tema lingüístic? No, es donaven dos premis, un premi en català i un premi en castellà. I així no. El primer en castellà va guanyar Goytisolo. Goytisolo. Que además era Barcelona, però bueno, Goytisolo, en castellà. Però Pere IV el va guanyar en català. O sea, ja n'hi havia permissivitat en aquesta casa que poguera haver una categoria extra o van haver de, com comentava abans Salvador, d'anar... No, però per exemple, els 4 o 5 primers anys no va haver presentat en valencià res, eh? No, els primers són els guanyadors, el que estic dient jo, del primer. El primer això és guanyador, si després donarien compte i ja... Clar, em sorprèn que en aquella època poguera haver una categoria exclusiva de literatura catalana. Clar, farien castellà i català i va quedar, i passaria el censura. Al millor del segon em donarien compte i diria, que a veure això com ho tapem, potser jo no ho sé, ja no ho sé això.
El que està clar és que aquell batxillerat laboral va servir per a llançar una generació de saforencs que són els que han marcat els temps, de com sempre sol passar entre altres coses, els temps que vindrien posteriorment, perquè d'allí van iniciar també moltes promocions cap a la universitat, Néstor. Sí, perquè això és la mort de l'Institut Laboral. No? L'Institut Laboral estava pensat per això, per a generar tècnics de qualsevol mena, vull dir, sobretot en àrees que no són massa especialitzades, com la Safor, però ahir va haver un institut, o el CIRA, vull dir, gent que en un moment que ja comença a tenir una crisi al camp, i el camp comença a expulsar gent, la gent no pot anar ja a carrer el fill des del bancal, té que buscar-se algun tipus de feina. No? Llavors, en aquest tipus de ciutats, capitals de districte judicial, que diuen aleshores, pues, intenten muntar aquest tipus d'instituts, però era dirigit a això perquè l'educació per a ser abogat, per a ser enginyer, per a ser metge, això es pagava, això estava reservat i cobraven els retorns perquè ocupava absolutament la Iglesia, tot era una educació en marge religiosos, absolutament. Però aquesta, que era de baix, era per això, per formar aquest tipus de gent. Però clar, si comences a trobar-te a un professorat dinàmic, no només en Gandia, en altres llocs, que comença a preparar bé la gent, que comença a accedir a la universitat, tampoc diguem que sigui res l'altre món. Si nosaltres començàvem 200, acabàvem 35. Vull dir que la criba era gran, no? Sí, en el camí se quedava molt. Però jo els 35 anaven a la universitat. I clar, comença a trencar-se l'esquema. Comença a trencar-se l'esquema i comencen a dir, i canvien ja l'Institut Laboral, primer en l'Institut Tècnic. L'Institut Tècnic veuen que no soluciona el problema i llavors quan ja després es plantegen separar una cosa, formació professional, i una altra cosa, diguem, els batxillers especialitzats. En el vostre cas, Joan, Jesús, convivireu, diguem, en els que venien des de baix, no? Vosaltres acabant i ja venia una nova, sí, bueno, clar, generació, una nova formació, un sistema. A nosaltres es va tocar l'última promoció i evidentment pues, els que venien darrere ja feien el batxiller general. Ja no... Era un xullo perquè no podien suspendre. Els aprovaven també a tots perquè no sabien què passava allà. És que també n'hi ha que veure el context. Estem en uns anys, que Espanya està canviant. Estem en els anys 70 i pico. Però clar, també tot canvia. O sigui, estem en el 73, que és quan acaben. 75. És precís que tot canvia. Mm. Algú està morint-se ja. Exacte. I tot canvia. Estàvem en 70 nous temps. Era diferent. Pues Salvador Rovira, Néstor Novell, Joan Moran, Jesús Escrivà, moltíssimes gràcies per haver compartit amb nosaltres i amb tota l'audiència de Telesafor pues, els vostres records i les vivències. Enhorabona per tot el que heu anat contribuint al llarg d'este any, perquè insistís que ja ho vaig fer en el primer programa i vull recordar-ho en la conclusió de cada programa. Si teniu oportunitat, busqueu en l'hemeroteca del diari Levantes articles interessantíssims que s'han anat publicant al llarg de tot l'any, en el que se recullen noms propis, protagonistes indiscutibles de la història d'este batxillerat laboral d'este institut, però sobretot de la història de Gandia, perquè aquests noms propis segur que van a sonar-vos, perquè encara que sense que ells foren conscients en aquest moment estaven fent història i estaven escrivint la història de Gandia. Pues el que he dit, Néstor, Jesús, Joan i Salvador, moltíssimes gràcies. A tu, ha sigut un plaer. La setmana que ve tornem a quedar. Hem quedat amb més gent, amb més contertulis, continuarem parlant de l'Institut Laboral. Adéu, gràcies.